Ja està decidit, que no vaig anar. Però, xico, uns dietes. Tota la Pasqua no, però te'n vens uns dies i després te'n tornes en els amigatxos. Però queda bé, eh? Ai, el meu xiquet. Passa-t'ho molt bé. Al parecer, su hijo se metió en una pelea por culpa de una chica con una banda contraria. Me siento muy rápido. Es que no puedo hacer res. ¿Sabes qué son? Carme. ¿Qué? Ya en tengo prou el interrogatorio de la Guardia Civil. Ha matado el meu fill. Només vull saber qué ha pasado. Només això. Mira, Guillem, sóc absolutament incapaç d'imaginar tot el dolor que deus haver passat. Jo seria capaç d'arrasar València sencera per trobar un culpable a l'altura de la mort del meu fill, però encara estem reconstruint el país. Estos temps no necessiten rocs, necessiten masia. Volia convidar a tota la dreta que no ha sigut capaç de donar-nos el condol a nosaltres, que se'l donen als pares dels assassins, a tots els pares dels xiquets estos que són els assassins, perquè ells segurament ho necessitaran més que nosaltres. Perquè nosaltres tenim un fill mort que viurà per a sempre. Però ells engendraren fa 20 o 22 anys i donaren vida a la mort.